Bandolers i carlins, Cardedeu, segle XIX, és un cicle de 4 conferències coordinat pel documentarista Salvador Coll per rememorar el 150è aniversari de l'entrada dels carlins a Cardedeu, en un exercici de memòria històrica. Bàsicament, a nivell de cossos de policia, nosaltres eren el cos hegemònic. El 1844 es crea la Guàrdia Civil, però la Guàrdia Civil és en aquell moment és un cos residual, perquè la informació, que és el que més important en la lluita contra la insurgència, només la tenien els Mossos. És a dir, la Guàrdia Civil va col·locar destacaments i únicament els col·locava a les vies principals de comunicació, el que seria avui la Nacional 2, des de la frontera de Junquera fins a Lleida. Però tot l'interior del país, la força operativa eren els Mossos d'Esquadra, que eren el cos hegemònic de seguretat pública a Catalunya. Fèlix ens va parlar sobre la trajectòria dels Mossos d'Esquadra des del primer esclat de la Primera Guerra Carlina al 1833 fins a la dissolució del cos al 1868, que en aquell any, malauradament, va ser dissolt. Però després de la Tercera Guerra Carlina és quan es va tornar a restaurar. També ens va explicar sobre la figura de Laval, que va ser líder carlí i que aquest és el que va saltar a Cardedeu. Mossos d'Esquadra en aquells moments eren la policia, era un cos de policia militaritzat, i pel seu coneixement del territori, pel coneixement de l'idioma, feien que fos una unitat molt operativa. A diferència de l'exèrcit, que estava composada majoritàriament per gent que només parlava castellà i desconeixent el territori. En canvi, els Mossos, com estaven ubicats a les zones de l'interior del país, coneixien totes les dreceres, masies, camins, cosa que l'exèrcit no coneixia. I això els donava un avantatge com a força contraguerrillera molt més elevada que la que tenien les tropes normals. Al llarg del temps, la figura dels Mossos d'Esquadra ha anat canviant, des de la seva creació, el 1719, fins ara, i s'ha anat adaptant a totes les diferents èpoques que han anat passant.